Cervera, 22 de novembre de 2025. El poble surt al carrer a rebre els seus ídols. Dos joves de 32 i 29 anys han posat aquesta població de més de 9.500 habitants a la comarca de la Segarra al centre del món. Vaig estudiar amb l'Àlex, som de la mateixa quinta, i els veus a la tele i dius, uau, si els tens aquí al costat i ara estan allà. El motociclisme mundial és ara un sol cognom, Márquez. En Marc i l'Àlex són el campió i sotscampió del món de MotoGP 2025. Però la pregunta és, com els dos fills del Julià i la Roser són ara mateix els esportistes més venerats del planeta? Quanta gent ha vingut a veure'ns, xaval, has vist? Què t'han de veure tu? Que ara venen els Márquez, home. No som conscients del que significa perquè ho portem amb naturalitat i nosaltres som de Cervera, hem sigut tota la vida, hem viscut tota la vida aquí, ara estem vivint a Madrid, però cada cap de setmana que puc m'escapo cap a Cervera a visitar la família i això fa que siguem un mes aquí. Les arrels que ens dona Cervera o aquesta neutralitat des de petit, de tindre aquesta llibertat d'anar amb bici, d'anar a jugar amb els amics, de tot això, crec que també fa que haguem arribat on hem arribat. La senzillesa que té Cervera d'alguna manera fa que les coses, l'educació o la base de la humilitat ve d'aquí. El polígon industrial de Cervera va ser testimoni de les primeres aventures d'en Marc. Explicava al seu pare, en Julià, que l'afició per les motos els hi ve de les curses de motocross al Motoclub Segre, on hi col·laboraven com a voluntaris. Va ser aleshores quan a en Marc se li va despertar el cuc de la velocitat. Primer l'enduro i després els circuits. Vull ser pilot de motos professional, com el Dani Pedrosa. I ho va aconseguir. El 2007 ja competia al Campionat d'Espanya de velocitat i el 2008 a 125. De fet, era tan poca cosa que li havien de posar pes extra a la moto per poder donar el mínim que marcava el reglament de la competició. Una cosa que a mi no em passa perquè Catalunya, a més de ser líder en motociclisme, també és líder en gastronomia. Mama meva, com m'acabo això? El 2010 guanya el campionat amb les 125, 10 victòries i de les 17 curses en 12 va pujar al podi. Era un nen. Fixeu-vos la cara de nen que té Marc Márquez el 2010. L'any 2011 fa alçar la Moto2 i l'any 2012 aconsegueix el campionat en una lluita espectacular amb un altre pilot català, Pol Espargaró. Una de les seves actuacions més memorables a Moto2 va ser precisament a l'última cursa del campionat a Xest. Sortia 33è i va acabar guanyant la cursa. Va avançar 20 pilots només en la primera volta. Ja es veia que era un pilot molt diferent i que podria guanyar el Mundial de MotoGP ja només arribant, que així es va ser. Era un noi que no estava jugant pel paddock o fent trastades, sinó que el veies ja molt focalitzat amb la seva feina. Jo li foto un cop al cap i aquí li vaig dir, nano, tu seràs el millor. No ho veus? L'any 2013, en el seu primer any a MotoGP, guanya el campionat, però és que el 2014 ho torna a fer, a més, amb uns números extraordinaris. Ràpid, saps quantes curses va guanyar Marc Márquez les 10 primeres curses de l'any 2014? Perdó, perquè estic molt nerviós. A, cap, B, una, C, dues o D, 10. Puc trucar al pare del Marc, que tinc el número, és que el millor, el Marc, seran 10. Sí, correcte, són 10. Va guanyar les 10 primeres curses de forma consecutiva. Te portes la moto del programa! Puc saludar ma mare? M'ha guanyat la moto del Márquez, no? L'any següent, el 2015, va ser un any especialment delicat per l'enganxada amb Rossi, però res va aturar Marc. 16, 17... 18 i 19. Especialment dominant va ser l'any 2019, on va ser primer o segon en totes les curses del campionat, excepte una, Texas, als Estats Units. Però es va acabar el somni. Potser he perdut de 3 anys de la meva carrera professional, però n'he guanyat 6 de la meva vida personal. He madurat molt durant tot aquell temps de lesió. És quan realment aprens i he madurat d'una manera diferent. Tinc un punt de vista diferent de les coses, però l'essència, la passió és la mateixa i això l'ADN no es perd. A principi de l'any 2020, el circuit de Xest té un greu accident on es fractura l'húmer del braç dret, passat 3 vegades pel quiròfan, però l'any 2022 té un altre accident molt greu amb traumatisme cranioencefàlic i diplòpia, una visió doble que li impedeix conduir a 300 per hora. De fet, va ser ell mateix qui va admetre que s'havia plantejat més d'una vegada la retirada. És com una història de superació per molta gent, per venir d'on venia de totes les lesions i que ara ha tornat a fer-ho de la manera que ho ha fet, és, no sé,
és difícil de descriure. Jo veig el Marc des que tenia 2 anys o 3, des que va pujar a MotoGP fins ara. La meva consciència només ha vist els pitjors moments, però ara que ha tornat, doncs, ho estic gaudint molt. Però ell volia intentar-ho. És l'ADN del campió. Per això, a finals de 2013, va prendre una decisió. Seria campió, amb l'equip de la seva vida o sense. I després d'11 anys i 6 campionats del món, Honda i Marc Márquez trencarien els seus camins i Marc tornaria a coincidir amb el seu germà, amb Àlex Márquez, en aquest cas, a Gresini. Seguint els passos del seu germà gran, Àlex Márquez, el 2010, corre el Campionat d'Espanya de velocitat amb Montlau Competició i, de fet, la primera cursa no la pot ni tan sols córrer perquè no tenia l'edat. Impressionant, eh? L'any 2012 va entrar com a pilot comodí a la categoria de Moto3 i l'any següent, l'any 2013, ja tenia seient de ple dret. Va arribar a ser rookie de l'any amb una victòria i 5 podis. I arribem al 2014 amb una imatge que és història del motociclisme. 2 germans proclamant-se campions del món el mateix any. Un de MotoGP i l'altre de Moto3, una instantània mai abans vista en la història del motociclisme mundial. Però què, si és que és el més gran. Home, jo crec que és bastant especial, perquè sobre el fet que siguin germans també dona molta harmonia també així el ser familiar i tal, i la veritat és que ho trobo molt maco, la veritat. No em puc ni imaginar el que deuen estar visquent ells, tant un com l'altre, i és que bueno, això passa un cop a la vida, no sé si tornarà a passar. Lo de germans mai canviarà, després cadascú donarà el seu millor pista, però lo d'ajudar-nos ens seguirem ajudant igual. Al final és una cosa que ho portem a dins i que crec que els dos ens fa encara més complets. Amb els consells del seu germà o sense, Àlex Márquez s'enduria el títol de Moto2 l'any 2019, un títol que li donaria el passi a MotoGP, on es retrobaria amb qui? Amb el que ho està guanyant tot. Bueno, bon dia a tothom, buenos días a todos, good morning everybody. Després de la pandèmia, Marc Márquez va passar els anys més complicats de la seva carrera, però ell volia ser el millor que Dani Pedrosa, 3 mundials i 54 victòries, millor que Àlex Cribiller, 2 títols i 20 victòries, Sito Pons, Àlex Rins, Seti Gibernau, Carlos Checa, Toni Elias, Pol Espargaró, Àlex Espargaró, Tito Rabat, Marc Viñales, Albert Arenas... Tranquil, és normal. Fins i tot fa un temps Foro Cotxes es preguntava per què els pilots catalans són tan bons en motociclisme. Foro Cotxes? Sí. Ostres, perquè és un pregunti Foro Cotxes. Imagina't. Han arribat molts al top, o sigui, no només de motos, de cotxes, com l'Àlex Palou, aquest de l'IndyCar, però molt orgullós. Tots ells planten la llavor per una nova generació de campions catalans. De fet, l'any 2013 es produeix una imatge per la història. Sí, brutal. Amb Maverick Viñales guanyant Moto3, el campionat de Moto3, Pol Espargaró Moto2 i Marc Márquez MotoGP, el mateix any, 2013. Com pot ser que siguem tan bons en motociclisme? Et preguntes que comença el show rap. Oh! Ui! Quan un s'acostuma a guanyar, les victòries saben molt bé, però quan no es guanya, saben encara millor. Deia Sebastian Vettel, després de guanyar una de les seves últimes curses, que hem de recordar aquests dies perquè no hi ha garantia que durin per sempre. Aleshores, trencava un rècord de 8 victòries consecutives a la Fórmula 1 i avui, 22 de novembre de 2025, Cervera trenca el malefici de Marc Márquez. 6 anys sense cap títol i per això calia celebrar. L'any 2024 va tornar a demostrar per què és el tro de Cervera, tornant a guanyar 1.043 dies després i sent tercer a la classificació general. I això que encara no tenia la moto oficial de Ducati. Quan l'any 2025 li van donar, absolutament res es va interposar entre ell i el títol. 11 victòries, 6 de les quals consecutives, com quan era un nen i remuntava des d'on fes falta. Un campionat que avui tocava celebrar ben fort. Des que va començar a participar al Mundial de Motociclisme ha aconseguit uns números estratosfèrics. 9 títols del món, 99 victòries, 165 podis, 102 pole positions, tot en 285 curses. Això vol dir que guanya una de cada 3 curses que disputa i que més de la meitat de les vegades que ha pres la graella de sortida ha acabat entre els 3 primers. Números a l'alçada d'una autèntica bèstia, exemple de superació. El Marc és un exemple de superació, de disciplina, de no deixar, de si tens un somni, complir-lo. Jo li diria que moltes gràcies per tot el que ha fet, per tot l'exemple que ha donat, que tant a nivell esportiu com a nivell humà ha donat un exemple a seguir molt clar. No em sortirien les paraules. Només abraçar-li i dir-li que l'estimo. És un orgull que 2 esportistes de gran èlit representin
una nació, Catalunya. A veure, han fet créixer, han fet conèixer i posar Cervera al mapa. Un dels grans esportistes catalans, sens dubte, de la història. Per això Cervera i Catalunya aplaudeixen avui el campió i el sotscampió de MotoGP. Però això no sempre ha estat així. Com? Hem guanyat sempre a motos, no? No. Què dius ara? Home, els hem passat de tots colors, eh? Oh! Per això és moment de saber com i on va començar tot. Hola, som Pol i Edgar de Sprint Race. Us volíem preguntar... Us he vist algun vídeo. Jo també. Sí. Les nostres cançons han contribuït potser a que arribeu on esteu. Vam dir l'any passat que Marc Márquez volverà versionant El Canto del Loco i has tornat. Jo no puc escoltar. A tu no t'hem fet cançó encara, Àlex, però ja la farem. A veure si espavileu, eh? Quan siguis campió, te la farem. Aviam si t'espaviles tu l'any que ve. Tasca, tio. Aquest val més no ficar-s'hi, eh? No, ja ho veig.